i la gelateria Sirvent, que va obrir a mitjans del segle XIX quan només venia torrons. Quin és el secret per sobreviure tant temps amb productes tan estacionals com són els torrons i després els gelats? Jordi Mortró de TAC12. Què tal, Pere? Molt bona tarda. Ja has vist quin mostrador aquí més llaminer que tenim, ple de torrons, ple de dolços? Doncs mira, una mica aquesta botiga Sirvent va començar al 1860, que de seguida es diu, i com deies, primer va començar amb els torrons i després, Joan, els seus propietaris, tu ets la quarta generació ja del negoci, primer es dedicaven als torrons, però durant l'any tenien un altre ofici, no? Eren fusters. Bueno, bona tarda. Molt agraïda per aquesta participació. Sí, en el 1860 va venir el primer besavi nostre, un valent, l'iniciador, i va començar a vendre torró. Eren artesans, sabien fer torró perquè són de Sisona, en la qual ja se fabricava torró, i se van decidir a venir a Tarragona a instal·lar-se al carrer Major, a un portal, perquè llavors no podien agafar una botiga. Se van instal·lar a un portal i al cabo de 2 anys va tindre tant d'èxit que li van oferir baixar al carrer Portalet, que encara mantenint aquell portal. I una mica el negoci també ha anat evolucionant, Joana, fins al punt que per allà als anys 50 la família va ampliar el negoci i va dir, escolta'm, a banda dels torrons, a l'estiu també farem gelats, coincidint amb l'augment del turisme i coincidint que a les cases hi començava a haver les primeres neveres. Bueno, sí. Bueno, pues sí, efectivament, des del 1860 fins al 1950, que ja s'estableix la tercera generació, venien a vendre els torrons per Nadal de Tots Sants fins a Reis i eren molt apreciats a Tarragona. De fet, tenien el torroner més antic de Tarragona. Ja la tercera generació, encara vivien la segona generació, van decidir instal·lar-se. D'un principi se van començar a vendre gelat al portalet, els quals ho feien dintre del portal, feien molt poqueta varietat i van estar un any, però van veure que tenien èxit i l'any següent ja se van venir a la Rambla Vella, al número 27, on estem ara. Doncs moltes gràcies, Joana. Anem a parlar amb la futura generació, de fet futura i present. Aquí el secret de l'èxit, òbviament, és fer tots els productes artesanalment, conservant sempre la mateixa recepta des del 1860 d'aquests torrons. I ens trobem amb el Fernando, que tu ets el fill de la Joana, ets la 5a generació, però ho dèiem, el negoci va ser primer torrons, després va ampliar amb els gelats, però ara també ha anat ampliant això amb una cafeteria. Us aneu adaptant una mica també als nous temps. Efectivament. Sí, doncs ho has dit tu perfectament. També ens trobem que cada vegada els locals han d'estar més temps oberts, hem de tindre un producte menys estacional i doncs fem cafeteria, a part també amb el temps que fa ara a l'hivern ens permet obrir els caps de setmana les geladeries, vull dir que anem fent una mica el que podem dintre dels nostres productes, no? 5a generació, no sé si tens una mica la pressió perquè tu estàs en el negoci, però això continuarà, tu vols que hi hagi futur aquí? Doncs, a veure, mira, ara fa poc vaig ser pare, vull dir, ara és àvia, no? Vull dir, sí, contents i mai podem saber el que passarà demà, no? Però al final ho remarquem molt amb la meva mare, no? Que és el client, la gent que ens ve i ens visita i aposta pels nostres productes de proximitat i aquí a Tarragona. Digue'm. Jo tinc ganes, Joana, vine cap aquí perquè ens acomiadarem. Vaig a buscar un moment, ja que, a veure, farem dentetes a tothom des de casa perquè tastarem una mica aquests productes, aquest torró de Xixona que els avantpassats, ara ho dèiem, no té ni nom, perquè no és ni l'avi ni el besavi, és molt més enrere, no hi trobem gairebé cap nom. Nosaltres, res, ens acomiadem d'aquí a Tarragona amb aquest negoci que va obrir portes el 1860 i marxem fins a Llagostera.